Aquest és el moment en què el Parlament ha aprovat la primera llei educativa de les Illes Balears amb el vot del Pacte Més per Menorca, Gent per Formentera i el PI. PP, Ciutadans i Vots hi han votat en contra. El conseller d'Educació, Martí March, ha agraït la voluntat de consens i negociació a tots els grups parlamentaris, manco a Vox, que ja ha anunciat que durarà la llei al Tribunal Constitucional. La llei aposta per una educació més inclusiva, amb més oferta de formació professional i l'objectiu de fer gratuïta l'educació dels 0 als 3 anys. Pel que fa al model lingüístic, no estableix un mínim de castellà dins les aules, tal com demanava el Partit Popular, sinó que serà cada centre qui triarà la llengua vehicular. El govern aprova la primera llei educativa de Balears. Jo crec que s'obre avui una nova etapa, no tant perquè a través de la llei canviar l'educació, sinó perquè a través de la llei podem intentar una major estabilitat de lo que és el sistema educatiu. Sobre el model lingüístic seran els centres els que triaran la llengua vehicular. Des de Ciutadans defensem un model plurilingüe amb les dues llengües oficials com a vehiculars amb la introducció de l'anglès. Un modelo en el que se garantice el derecho a las familias a matricular a sus hijos y a sus hijas en la lengua materna y la libre elección en la primera enseñanza. Teníem dues llengües oficials, dues llengües que consideraven vehiculars, no teníem cap problema que hi hagués un mínim de català, però volíem un mínim de castellà. Nosaltres consideràvem que havien d'anar un equilibri de les dues llengües. Això és una llei d'educació, no una llei de llengua. I en el final ens hem enrocat a lo de sempre. Que si ha de dir vehicular o no ha de dir vehicular. Que si ha de xerrar d'immersió o no ha de xerrar d'immersió. Sempre estem allà mateix, no avançam. Una ley que en la práctica huye del esfuerzo y el conocimiento para centrarse en el objetivo fundamental para ustedes, que es convertir la enseñanza en una máquina de adoctrinamiento ideológico al servicio del socialismo. Vox ha anunciat que durarà la llei al Tribunal Constitucional. Per defensar l'esmena... Això és el que ha passat a dins el Parlament, mentre que de fora una vintena de persones convocades per l'Assemblea d'Estudiants de Filologia Catalana de l'UIB s'han concentrat per mostrar el seu rebuig al tractament que es dona a la llengua catalana en aquesta primera llei educativa de les Illes Balears. Aquesta assemblea de filòlegs assegura que actualment el decret de mínims és insuficient en el context social i democràtic. Es basen en la darrera enquesta d'ús lingüístic de les illes que afirma que el percentatge dels ciutadans que usen el català com a llengua habitual a les Illes Balears és del 36%. Recorden que l'escola és un dels pocs àmbits que garanteix el seu aprenentatge i reclamen per això un sistema real d'immersió lingüística. No és vera que hagi millorat la situació, no hem normalitzat la llengua. En alguns àmbits s'ha millorat una mica, però en general, si mirant sobretot la qüestió infantil i l'ús, ha empitjorat bastant. Llavors, el que és important és mantenir aquest decret de mínims. No és que sigui una qüestió dolenta, és a dir, no és una eina dolenta, però s'ha d'anar una mica més enllà. Crítica amb el tractament que la nova llei fa de la llengua s'ha mostrat també al sindicat Unió Obrera Balear. Ho considerem insuficient perquè la situació actual no és la que hi havia fa uns anys. Estem en una situació d'emergència lingüística i això requereix noves mesures.